gràcies a tots vosaltres hem aconseguit junts l'imaginable. I és que aquest és el segon festival de circ més important d'Europa, seguit de Montecarlo, el pare de tots els veritables festivals de circ. I us adoro perquè tots vosaltres heu fet possible allò que ni en el millor dels somnis hauríeu pogut mai imaginar. I és que en només 5 anys aquest sigui considerat entre els 5 millors festivals de circ del món. I sense més preàmbuls ja, que arribin de seguida els artistes del festival!
He fet coses que no explicaré, però entre vers... sinó tot l'any i per tots els anys. I això es diu Museu Europeu del Circ.
somni etern